una matriu, que representa el meu tauler, que té 7 files i 6 columnes, no? Ha de tenir, diu l'anunciat. Llavors, tinc mi tablero i ara li pregunto a l'usuari. Usuario, dime qué columna quieres, ¿vale? Y le pregunto un input. ¿Qué columna quieres? ¿Sí? I l'usuari em diu una columna, val? Jo què sé, m'imagino, com em fa per posar tal, l'usuari em diu, quiero la columna 2, val? Llavors jo vinc aquí i li dic, vale, perfecto, pues en tablero la columna call, lo que me haya escrito l'usuario, que això ha de venir per un input amb ojo, ojo, amb try except i while i tota la pesca. Val? Doncs li dic, en aquesta columna, a la última posició, val? Que en aquest cas és la posició 5, perquè hi ha 6 columnes, allà, doncs si està jugant el jugador 1, li poso un 1. Val? Llavors, si fem això i torno a imprimir el tauler, evidentment tindré a la columna 2, mare meva, que largo és esto? Perquè ho he imprès 2 cops. Tindré un 1 a la columna 2 al fons de tot. Ara, si ve l'usuari, ve el jugador 2 i em tria la columna, jo què sé, la columna... També un altre cop ha de ser amb input i tal. Tria la columna 5. Val? Doncs vaig a la columna 5 i a l'última posició li enxufo l'1. Perdona, un 2 perquè és l'altre jugador. Val? Vaig a posar una línia entremig, entre jugades, print. De fet, mira, li poso, sempre que imprimeixi la matriu, li faré que em faci aquí un print, unes ratllites. Val? Em posa, l'usuari 1 em posa, a la segona columna em posa una fitxa aquí. Ara ve l'usuari 2 i em posa una fitxa en aquí. Ho veieu? Ara, això està molt bé per la primera fila. El problema ve quan volem triar, vol l'usuari també triar la columna número 2 i no pot ser que sobreescrigui la fitxa del seu adversari, no pot ser que ens carreguem la fitxa de l'1, volem el 2 aquí dalt, no? I aquí entra la dificultat de saber quina és la primera posició buida. Nosaltres, les fitxes entren per dalt i cauen per gravetat fins a arribar a la posició més baixa possible. Llavors, com ho fem? Doncs mira, aquí no podem posar un 5, hem de calcular, hem de tenir alguna mena de funció que ens digui quina és la primera posició buida, val? Llavors, com sabem quina és la primera posició buida? Doncs hi ha diverses maneres. Podem fer servir índexs, com he dit a l'explicació de la pràctica, però hi ha una manera més senzilla, que és crear una funció que digui def primera posició o última posició lliure, perquè nosaltres no volem quedar-nos en el primer 0, ens volem quedar a l'últim 0, no? Estem d'acord? Última posició lliure, llavors, el que fem és, de la matriu a la columna. Llavors, el que fem és matriu, columna, o sigui, d'aquella columna, això és una llista, no? Estem d'acord? Això hem vist que era una llista. La matriu és una llista de columnes. Per tant, d'aquesta cosa d'aquí podem anar mirant cadascuna de les posicions fins que deixem de trobar zeros. Com ho fem? Doncs fem for i in range len de la columna, val? O sigui, que podríem posar aquí un 0, és igual perquè totes les columnes tenen el mateix tamany. Li diem, per cada posició a la columna, if si en aquella columna a la posició i hi ha un 0, llavors l'última posició lliure és aquella, no? Perquè anem mirant de dalt cap avall. Per tant, al principi podem dir últim 0 és igual a menys 1, val? I llavors, si trobem un 0 més a baix, podem últim 0 és igual a i, val? Hem trobat un 0 a la posició i, no? En aquesta posició hi ha un 0, per tant diem, l'últim 0 està a la posició i. I llavors retornem últim 0. Val? Això és una funció que ens diu en quina posició està l'últim 0 d'aquella columna. Ho podem provar, de fet. Podem posar aquí últim 0 no. Última posició lliure, de fet, anem a firar així, row, o sigui, la columna que la preguntem a l'usuari amb un input, i el row diem última pos lliure a la matriu tablero
i a la columna call, val? Que és la que ha triat l'usuari, i aquí el mateix. Llavors, ara, en lloc de triar la columna 5, simplement triem la columna row, que és la que ens retorna aquesta funció, la última posició libre. Val? I ara, si això ho executem, si l'usuari, i si aprenc a escriure, fixeu-vos, l'usuari tria un 2 amb l'input. Això em mira l'última posició lliure i és l'última, és la de baix de tot, per tant em posa un 1 aquí. Llavors, ara l'usuari 2, l'altre usuari tria la columna 2 també, de manera que a última posició lliure ja no retornarà aquesta, sinó que retornarà aquesta, retorna l'últim 0 que troba. A l'anterior classe he fet una explicació més detallada de com trobar això, i us ho deixaré i us ho podeu mirar amb calma. Però això hauria de ser, almenys la intuïció hauria de ser prou clara. Sí? El problema ve si tot està ple. Imagineu-vos que tot estigués ple. Anem a omplir-ho manualment. Poso tablero, la columna 0, vaig a posar-ho tot a 1. Vaig a fer 0 és igual a 1. La 1 és igual a 1, tot a 1. 2, la 3, la 4 i, la 4. Totes les columnes estan a 0. De fet, la podem imprimir per aquí. Print matriu 2. Estic esperant, feu preguntes, si necessiteu. Veieu? He omplert tota aquesta columna. Ara, si ve l'usuari i faig el que no hauria d'haver esborrat, i l'usuari diu, vull posar també, jo també vull posar una fitxa a la columna 0. Llavors fem row és igual a última post lliure de tablero a la columna que hagi triat l'usuari, que és aquesta, que podem posar, de fet ho podem fer un input en un moment, perquè veieu com és. ¿Qué columna quieres? Ho guardem a call, llavors preguntem quina és l'última posició lliure d'aquesta d'allò, i llavors fem tablero call i row, allà m'imposes un 2, perquè ara li toca al jugador 2, ens ho imaginem, ens ho inventem. I aquí faig print matriu 2. Algú sap què passarà? Algú té alguna intuïció de què passarà? Pensem-ho abans d'executar-ho. Imprimeix la matriu, és tot això, tot a uns. Llavors, què columna quieres? Anem a provar primer amb la columna 2. Li dic, què columna quieres? Pues la 2. Pues va a la columna 2, mira, troba que l'última posició buida és aquesta. Ara, la pregunta és, ¿qué pasaría si yo le dijera, ¿qué columna quieres? Pues la 0, quiero la columna 0. Què retornaria la funció última posició libre? Pensem-ho. Último i 0 és menys 1. Per tant, si per cada posició a la columna, és a dir, per cada posició d'aquesta fila d'uns, si és 0, posa tal. Però clar, no hi ha cap posició en aquesta columna que sigui igual a 0. Per tant, al final, últim 0 val menys 1. Correcte, molt bé. Llavors, el que faria és posar-me la posició de la columna 0 a la posició menys 1 a 2. I podríeu pensar, peta, però no peta. El que fa és m'ho posa al final. Que sapigueu que a les llistes la posició menys 1 és l'última posició, i la menys 2 és la penúltima, etc. Però clar, no és el que nosaltres volem. O sigui, no dona error, no peta el codi, però tampoc és un comportament desitjable. Per tant, hem de trobar un termini intermedi. Per exemple, podríem dir if row major que 0, més gran que 0 o més gran igual que 0, perquè clar, la posició 0 és vàlida, posa-m'ho així. I ara fixeu-vos, ho executem. Està la columna tota aquesta plena. Trio la columna 3. Doncs perfecte, em posa un 2 aquí. Ara, trio la columna 0. Doncs no fa res, perquè row dona menys 1, perquè no hi ha cap posició lliure en aquella columna. El que hauríem de fer és tornar a preguntar. Per exemple, el que podríem fer és dir-li row és igual a menys 1, i dir-li while row menor que 0, torna'm a preguntar un altre cop la pregunta, i llavors ja no caldria aquest if i podríem fer tablero tal. Ara ho executem, us sembla? Fixeu-vos, si trio una columna 3, perfecte, funciona. Però ara imagineu-vos que jo trio la columna 0, doncs
row, això donaria menys 1, per tant, tornaria a entrar al while i em tornaria a preguntar ¿qué columna quieres? I tu, pues la 0. Y el programa, no va a pasar. ¿Qué columna quieres? La 0. No va a pasar. Pues ya escojo otra columna para no avorrir-me. Trio la columna 5 i em posa un 2 a la columna 5. Bé? Malament? Això ho heu entès, més o menys? La dificultat està en aquesta última posició libre, però teniu el vídeo que he fet abans i hauria de ser prou entenedor per vosaltres després d'haver fet les dues primeres pràctiques de programació, vaja. Fins aquí bé?